Després que va anunciar Xavi Lafit, Dani Gimeno ja és fora, Lluís Soler encara segueix, i el que també segueix és Josep Maria Cremades, que ho anunciava el president Xavi Lafit, estarà al capdavant del futbol femení del Club de Futbol Vilanova, un Club de Futbol Vilanova que vol tornar a fer créixer el futbol femení. Ja va anunciar que augmentaria el nombre d'equips d'aquesta temporada i que vol seguir sent referència, o vol tornar a ser la referència a la comarca del futbol femení, el Club de Futbol Vilanova, i ha tornat doncs, Josep Maria Cremades, un home, doncs, aquí el teniu, que va estar al capdavant del Fem Futbol, va ser el president del Fem Futbol Vilanova i que també doncs, té una àmplia trajectòria aquí a Vilanova, ja que a partir del 2011, doncs, per exemple, va entrar a la Junta de Teo Traveria, molts anys vinculat al Vilanova, molts anys vinculat al futbol femení, i torna per tornar a engegar una mica el motor del futbol femení, acompanyat per la Lorena Moreno i en Xavi Sorroca, que s'ha l'entrenador del primer equip, mirar de tornar a activar el que és el futbol femení aquí a la capital del Garraf. El projecte que tenim per Vilanova és un projecte molt, molt, molt ambiciós que comencem aquest any. Comencem de sota zero, però la idea és no deixar-lo de la mà de Déu i continuar treballant i que sigui el club referent a la comarca amb el futbol femení. Podem estar un any, dos o tres, però estarem fins al final. Això comença per no acabar. D'entrada necessitem bons professionals per crear una bona cantera. Bons professionals els tenim. Hem fitxat a Xavier Sorroca pel primer equip, que és un entrenador que porta 15 anys en el futbol femení, ha sigut seleccionador comarcal, també ha fet alguna cosa amb la federació a nivell de selecció també, i posar la cimentació aquest any, i suposo que l'any que ve també s'haurà de lluitar per acabar de posar la cimentació d'un gran projecte de futbol femení que no pugui caure si falta una persona, falta una altra, no? Que d'una vegada per totes quedi l'edifici aquí després de que persones marxin o canviïn de lloc o passi el que passi.